Bé, bones. Avui us porto una nova recomanació d'un llibre que està llegint i com no pot ser d'una altra manera, m'ha agradat molt. És el llibre del Ferran Dalmau sobre el Joan Culleré i Bars, aquest llibre que porta per subtítol ben encertat La llibertat per maleta. És un llibre que, com podeu comprovar, doncs és una biografia del líder del Front Nacional de Catalunya al Ponent català, a les Terres de Lleida. És un llibre, si me permet l'autor, de militància, de reivindicació d'un personatge que, si bé havia estat, diguéssim, estimat en vida i que tenia un paper, diguéssim, de pont a vegades entre diverses famílies polítiques, ha estat o havia estat ràpidament oblidat, ràpidament menystingut, i que a través del llibre t'adones de que en veritat es tracta d'un personatge vinculat diguéssim, a un món que evidentment doncs, va desaparèixer pel fracàs polític que va suposar per a molts d'ells la transició, i que no només va desaparèixer ell, sinó bona part dels partits polítics que representava ell i d'altra gent del seu entorn, i que en el fons moltes vegades simbolitzava aquell fil que connectava la vida, diguéssim, de la Catalunya autonòmica amb la vida de la Catalunya abans de la Guerra Civil. La Catalunya republicana, la Catalunya de la Generalitat republicana, la Catalunya d'una Catalunya, diguéssim, que havia proclamat la República Catalana el 1931. De fet, el mateix Joan Culleré prové d'aquell primer estat català, i que, en canvi, després de la derrota que és la Guerra Civil, hi ha uns sectors, en el conjunt de l'oposició, no es pot dir de cap altra manera que el ponent català està fortament desarticulada durant el primer franquisme, no és diferent el cas del Front Nacional, i en aquest sentit el llibre és clarament una aportació molt interessant a la historiografia lleidatana, que jo la vincularia amb aquesta historiografia de l'oposició antifranquista que va encetar als anys 90 l'Antonieta Jarne amb la seva tesi sobre l'oposició del franquisme a Lleida, i que després també ella mateixa ha fet aportacions. Una segona, per exemple, el cas del Suc a les Terres de Lleida, escrit en Pau Juvillà, o la biografia de Francesc Porta Vilalta, que l'Antonieta Jarne també escriu amb la Teresa Ibars. En aquest sentit, jo enllaçaria aquesta biografia amb aquestes altres aportacions. En el cas, a més, del Joan Culleré, que fins i tot se podria comparar una mica, salvant absolutament totes les distàncies polítiques i ideològiques, amb el mateix Francesc Porta Vilalta, perquè els dos acaben, diguéssim, la seva vida veient i aquest és un terme que utilitza l'autor, el fracàs dels seus projectes polítics, tot i que això evidentment és matisable, no? I discutible, tot i que evidentment té una gran força per ser absolutament cert. El Front Nacional fracassa, nacionalistes d'esquerra fracassen, etc. Però no és un fracàs, diguéssim, personal seu, que ell ho podia considerar, no? Sinó que és un fracàs del conjunt del país, és un fracàs conjuntural i, a més, és un fracàs d'aquesta trilogia d'ideologies que representava el Front i d'altres famílies polítiques de l'època, com són el republicanisme, el progressisme, més vinculat a aquell progressisme dels anys 30, i l'independentisme polític. El fracàs de Culleré al final no és més que la mostra del fracàs d'aquests tres projectes polítics incapaços sovint d'anar junts, incapaços de crear majories i obtenir representativitat a les institucions. El llibre, en aquest sentit, és molt interessant. Insisteixo que és una aportació biogràfica molt interessant i complexa. És interessant perquè ens explica molt clarament la trajectòria del Front Nacional
de Catalunya a les terres de Lleida durant el franquisme, i això és una aportació molt interessant a tindre en compte, tots els noms, tots els actes que intenten dur a terme, sobretot ja cap al final del franquisme. És ineludible el llibre també des d'un punt de vista presentista, si voleu. En el llibre, clarament, no sé què pensarà l'autor, però en el llibre hi ha una certa lectura des del present, des de l'actualitat, des de la idea de que nosaltres venim d'un fracàs també d'un procés polític, d'un fracàs d'uns certs posicionaments rupturistes, i en certa manera Culleré fa de mirall des del passat al present sobre com hem encarat els catalans els nostres processos de canvi polític, no? En aquest sentit, no és una idea exactament de l'autor, però sí que traspua aquesta idea al llarg de tot el llibre, una mica, diguéssim, amb aquesta sensació de derrota permanent, no? Jo voldria acabar en una nota positiva. El llibre, insisteixo, és una bona aportació a la historiografia lleidatana fins i tot durant la República, perquè explica episodis vinculats al fets d'octubre, a la Guerra Civil, després al primer franquisme, la segona fase del franquisme i, evidentment, la transició i una mica fins i tot la perspectiva des d'un punt de vista memorial respecte a personatges com ell, com el Joan Culleré, que com bé diu l'autor, té un dels carrers més curts de la ciutat de Lleida, i que a mi m'agrada, i ho vaig dir l'altre dia que vam presentar el llibre, m'agrada comparar-ho amb Francesc Macià, que deu tindre Lleida l'avinguda més curta de tota Catalunya, no? Recomanat aquest llibre, Joan Culleré i Bars, La llibertat per maleta, del Ferran Dalmau, editat per Pagès Editors.